del conill de les Pasqües. Tra-tra, malamente. Tra-tra, malamente. Producció. I ara, a repartir xocolatines. Les Pasqües són una celebració molt xula. En què consisteix, us preguntareu? Doncs jo, el conill de la Pasqua, us ho explicaré. Primer de tot, has de trobar un ou de Pasqua. Tu el llances, tu com a conill, va. Un ou de Pasqua. Ous per tu. Ho repartim per tothom, eh? Mira, hola. Què vols? No tens? Que no teniu? Hola. Un de regal! Ole al vuelo! És molt senzill! Si és que les Pasqües són molt i molt xules! Ara no sé ben bé si és una tradició catalana o espanyola. Però bé, no entrem en aquest debat.